els treballs van començar el 27 d'octubre de l'any passat, ha plegat a 27 persones, ha suposat 54 reunions i segur que l'element més preuat que aconseguirà aquest pacte és un amplíssim consens. El pes que té la indústria en el nostre producte interior brut és, en termes relatius, l'adequat, però aspirem en un horitzó relativament proper, a l'horitzó del 2020, que aquest pes s'incrementi i superi o arribi als 25 punts percentuals. També l'esforç en la definició d'un model, d'indústria a Catalunya, que en definitiva és plenament conscient d'aquest moment que ens toca viure i de les fortaleses i de les febleses que té el nostre teixit industrial. Jo crec que si complim els objectius d'aquest Pacte Nacional per la Indústria, podrem superar els objectius de la Llei de Política Industrial. I, per tant, recuperem el camí del diàleg social, de la concertació entre patronals, entre govern, entre sindicats, i a part, pel que m'han explicat doncs, de la reunió que hi ha hagut aquest matí amb els grups parlamentaris, garantim també que el conjunt de la política catalana està per la política industrial. Un lloc de feina a la indústria dona com a resultat 2,2 llocs de feina. Això voldria dir que a Catalunya un 40 i escaig de la població activa treballa directa o indirectament per la indústria, directament o per, com serveis dedicats a la indústria. És una font de progrés perquè, segons l'IDESCAT 2015, paga uns sous més d'un 20% més elevat que els sous mitjans de Catalunya. Aquest país, si té equilibri territorial, si té estat del benestar, és perquè té indústria amb treballadors no només de coll blanc, sinó de coll blau. I per tant, la indústria, es vulgui o no es vulgui, també ha de ser manufacturera i intensiva en mà d'obra, amb els elements de qualificació, de tecnificació, de modernització. Si fem només innovació, aquesta indústria no portarà el gran valor que té la indústria per un país, que és la generació de llocs de treball directes i indirectes. Aquest és un pacte que inclou compromisos concrets. En aquest sentit, una dotació pressupostària important, 106 actuacions que ja comporten un compromís pressupostari de 468 milions d'euros per al 2017. Aquesta és una dada rellevant, com ho és el compromís econòmic en l'horitzó del 2020, directe i indirecte. Els països que han aguantat millor la crisi són els països que tenen una indústria important i un sector públic important. Ara no aprofitaré avui per demanar un pacte nacional de lo públic, que també, però per recordar que els països millors són aquells que tenen un sector públic important, que fa polítiques industrials importants i d'altres, però sobretot té una indústria. Doncs sol·licitaré immediatament compareixença al Parlament perquè tots els grups parlamentaris puguin fer-se seu aquest document i que sigui el Parlament el qui, més enllà d'enriquir-lo, se'l faci definitivament seu a 3 anys vista.